Bé, com cada any, amb il·lusió, amb apostes noves, amb un plantejament sempre amb un punt trencador i amb la felicitat de sumar un any més de la Setmana Lliure en català, de lo que és la literatura en català, que té una salut de ferro i que hem de seguir potenciant. Verdaderament té una salut de ferro, és a dir, hi ha demanda i a més hi ha també producció de literatura en català. Hi ha tant un augment de producció com de demanda, i no és una idea subjectiva, sinó que les multinacionals s'interessen el que són les companyies grosses, les empreses grosses estan comprant editorials catalanes, per tant, la producció ve ben justificada i va a més, cada dia més lectors en català, i diran per què fem una setmana llibre en català, precisament perquè juguem en desavantatge i la literatura en català no té les mateixes avantatges dins l'estat espanyol i per tant se mereix aquesta setmana de llibre en català per donar suport a tanta energia. I quin paper juga Balears? Balears juga un paper importantíssim perquè els països catalans, per molt que qualcú li faci mal o li faci escuc de l'orella malalt, és un fet dins l'euroregió catalana que té un milers d'anys, és un fet que existeix econòmicament, socialment, culturalment, lingüísticament, i els països catalans, en quant a literatura, sense Balears, quedarien coixos, igual que nosaltres quedaríem coixos sense el Principat, el País Valencià o Catalunya Nord. El gremi de llibreters sobreviu a punto o se pot viure? El gremi de llibreters, com tots els sectors en aquest país, sobreviuen a les circumstàncies, lluiten, i és un conjunt de gent que vocacionalment lluita pel mateix, suma i dins la varietat fa un projecte sempre atractiu.